jo crec que és un bon resultat. A nosaltres ens hagués agradat, evidentment, tenir més representació, però jo considero que és un bon resultat i que, doncs, en principi, jo crec que el que ha dit l'electorat és que vol que nosaltres continuem governant a Sant Andreu de la Barca i potser sí que és cert que vol que ho fem d'una manera diferent. Encoratjar els meus regidors a que es posessin ràpidament a treballar i animar-los. Sempre hem estat per donar prioritat als temes socials, li donarem encara més prioritat, ho farem amb transparència, amb participació de la gent. De moment governem en minoria i no descartem la possibilitat en el futur de fer pactes per millorar la governabilitat i l'estabilitat. La cohesió social, el lluitat contra la desigualtat, el foment de l'ocupació, són bàsicament els dos eixos que nosaltres volem que siguin prioritaris. Per una altra banda, també el que volem és continuar amb el nivell de serveis que té la ciutat. Pensem que té un bon nivell de serveis amb una qualitat acceptable, que volem millorar-la de cara al futur i volem que continuï sent una ciutat on es pot viure amb una certa qualitat de vida. Solucionar l'atur. Això el temps ho dirà. De moment, jo el que dic és que m'he presentat aquesta 6a vegada per tirar endavant els projectes que nosaltres vam presentar als nostres electors i els nostres electors ens van donar la seva confiança per tirar-nos endavant. Ojalà es pogués resoldre. Aquest no és un problema que depengui de nosaltres. Això depèn bàsicament d'una empresa i aquesta empresa està en una concursal amb uns administradors judicials i són ells els que han de tirar endavant. Nosaltres el que fem és hem oferit el nostre ajut perquè això pugui arrencar d'una vegada, però clar, la veu en aquests moments la tenen l'empresa propietària i els administradors judicials. És un acord que ja vam signar amb Ciutadans i que nosaltres hem complit aquest acord i la proposta que portem al ple és que els plens ordinaris siguin els dijous a les 7 de la tarda i després els plens de pressupostos i ordenances siguin dissabte al matí. A veure, nosaltres el fet que participin o que puguin assistir els partits de l'oposició en el seu dia ja ho vam obrir i vam dir que si hi havia alguna junta en el que tinguessin especial interès, home, tots no, perquè llavors si no això es converteix en un... però aquells que estiguin interessats, nosaltres els convidem. Jo crec que la Junta de Govern és un acte més administratiu, on les aprovacions... Jo crec que invitar la gent que vingui a veure les juntes no és una cosa de tipus pràctic, no? En tot cas es poden gravar i que estiguin, i que la gent els pugui veure. Jo crec que és millor això. Dic que el meu desig és ser l'alcalde de tots els ciutadans de Sant Andreu, dels que em van votar i dels que no em van votar, i que el que vull és que la nostra ciutat continuï millorant i tots aquests aspectes que tenen a veure amb l'impacte que l'economia té en la ciutat estiguin repartits de manera que no creixin les desigualtats, sinó al contrari. Que Sant Andreu continuï progressant i sigui la millor ciutat del Baix Nord.